Doncs Anna Roger interpretarà un tema que es diu The Floating Stones, i aquest tema es farà servir com a banda sonora del còmic d'un il·lustrador gallec que es diu Quico da Silva, i aquest còmic es diu Bajo la sombra de las piedras flotantes. Aquesta és la música en la que s'ha inspirat el còmic. I llavors és una cançó que sortirà a proper CD, que traurà Roger properament, i aquest còmic, bueno, narra una història sobre unes pedres màgiques. Thank you.